Ja va. Dolors! Nina! Mira que t'he portat, Maria. Que bonica! Si fas una passada del dret i una del revés, et sortirà això, mira. Dret i revés. Què m'havia de pensar jo que vindries a fer una truita a casa meva? Ho veus? He comprat uns bombons. Per si veníem. Que no ho saps, que els amics de la gent gran... No falleu mai. Sempre. No falleu Sempre. mai. Tan tendres com l'aigua. Són de Benicarló. I aquests llibres, Maria? Això són llibres de text que eren pels estudiants de la Universitat de Mèxic. I aquí també van molt buscats per això del telèfon, que es venen i compren coses. Això és el telèfon o vols dir internet? D'internet. D'internet. Sí, d'internet, que no. El primer biquini que es va portar a Llavaneres el vaig portar jo i me'l vaig fer jo. Mira, com que tu m'has portat la rosa, jo te regalo el llibre. Mira, veus aquesta rosa? Aquesta rosa de Sant Jordi. Però abans de conèixer els amics de la gent gran, què feies? Què feia? Senzillament estava sola. Roses contra l'oblit. Posa't la teva. Posa't la teva.